Volkswagen, das Auto. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas? Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benissuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23. Que ja està ahí la Fira i Festes de Gandia. Això que significa que, i tu que saps, este programa que és el teu, el programa concurs per a saber coses de la Sant Fort de Gandia, de la gastronomia, de la cultura, de l'arquitectura, de la història de la comarca de la Sant Fort, estem preparant una festuqui, però que pegarà un tro. Sabeu que Telesat Sant Fort, durant aquests dies de la Fira i Festes, en el passeig, montem allí un estudi a l'exterior que és una passada. Allà anem a fer la gran final, la gran gala de tu que saps, xa, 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 va ser una passada. N'hi haurà uns premis de categoria internacional. Estem preparant amb molta il·lusió aquesta gran final, així que visiteu-nos, passeu-vos per allà i de categoria. Ara, els concursants de l'edició d'avui podrien estar en la final, amigo, si superen els punts que tenen. De moment, els Moros i Cristians de Ròtova, que són els líders, o Sant Pere de Gandia, podrien estar en la final. Qui són ells que s'ho han preparat molt? Sé que han estat currant-se o a manta, perquè així és qüestió també de vindre una miqueta, tampoc molt, no s'ha de ser un erudito, però en fi, una miradeta, una cosa, s'ha de mirar. Anem a veure, avui tenim el Muntó Música, avui en el programa, és un programa que va en clave de sol. Che, que meravella! Mireu, si no, els concursants, que pelaïlles, que meravella, mireu quin pomell, que bonico. Ells, així a esta banda esquerra, en samarreta de color negre, i aquestes xirimites que s'endivinen en la seva samarreta, és l'Associació Cultural de Dolçainers i Tabaleters de la Sant Fort. Com esteu? Esteu bé? Molt bé. Toqueu molt la xirimita, fa falta tot el que se deixa, efectivament. Jo sempre he tingut la curiositat, serà molt difícil, per al que no ho sap, fer-la sonar, la xirimita. És qüestió de pulmó, d'habilitat, de xiular-li d'una manera especial, de llavi, de què és això? De diafragma tot, tot és diafragma. El diafragma? De diafragma. Com diuen que cantar també, no? Sí, sí, la majoria dels instruments. També és cosa de diafragma. Molt bé, per tant, Raül té un gran diafragma, un diafragma de qualitat, no? Estàs bé, Raül? Molt bé, molt bé. Tu què fas en l'associació? Doncs sóc un dels membres de la directiva i sóc percussionista i tabaleter. Percussionista i tabaleter. I de vegades en quant la dolçaina també la toqui. Molt bé. Pel tabalet també fa falta diafragma? No. On estic un bon diafragma? Ahir ja no, ahir ja no. Molt bé. I Blanca, què tal, Blanca? Molt bé, molt bé. Tu què fas en l'associació? Jo tabalet. Tu també tabalet. Vaig a preguntar-te pel diafragma, és una cosa personal, cada un té el seu diafragma. Molt bé, el tabal, molt bé. Ja sou més tabaleters que dolçainers, per tant, o què? No, però els dolçainers no han tingut massa ganes de vindre. Ah, bé, la representant de percussió. Sergio, per tant, deduïs que tu toques... La percussió. També tabaleter, molt bé. Això per què? Això que diuen el qui val val i el que no... Dolçainer, o com és això? Lo de bufar no... Lo de bufar no us agrada? No. Molt bé, xe, doncs benvinguts, que vagi molt bé, tingueu molta sort, perquè ja dic que avui el programa és amb un to musical, a l'altra banda, i s'enfronten en els tabaleters, perquè els dos aïners s'ha quedat en casa. L'agrupació musical del Fauir, xe, com esteu? Molt bé. Caram, qui ha seleccionat el color de la samarreta? Això qui va dir que la feu? Enguany anem a fer-la de color
Bueno, este color. Sí. Es que es un, no és un, és un rosa xicle, no sé com dir-ho, no? Sí, és, sí. És la samarreta de Carrer. Ah, la de Carrer, la de molt Carrer. Bé. Li poseu a la, al lletreret este de l'Associació Musical d'Alfauir, a mi me recorda un lletrero d'una coneguda casalla... Una beguda, molt, sí, sí. Estimada en la Safor. Sí. Sí o què? Sí, sí. Ah, que també de tant en tant, qui no se fa una casalleta, no? Eh? O una palometa. Fascina. Bueno, Claudio, com va això? Bé, així estem. Tu què toques? Jo la trompeta. Veus? Esto és el percussionista i vosaltres sí que bufeu. També sí. Fa falta diafragma, Claudio, sí, home, sí. Pel tema de la trompeta. Animalai. No? Molt bé, de meravella. Bueno, agrupació musical, diguem, és una banda, no? La banda d'Alfauir i algun dels integrants o membres. Estan així. Sergio, tu què fas? Bueno, està. Jo bueno. Toco la trompeta. Tu ets trompetista, també? També, igual que Claudio. Molt bé, com el Dizzy Gillespie, eh? Era bo este tio, el Dizzy Gillespie, eh? Molt bé. I ell és Alejo. Exacte. Alejo. Molts te diran que és un, no és un nom habitual, no? Això d'Alejo, això d'on ve? Això. Mare i ton pare, que col·li posem el xiquet, tira-li Alejo. Com el meu avi. El meu avi es diu Alejo, ah, també. Ah, és cosa de... De família, d'herència. De jove del iaio, molt bé, fenomenal. Bé, Alejo, tu què toques? El saxo. Home, el saxo com... Com, el, com tu mateix. Com jo. Grans saxofonistes de la història. Alejo. Alejo. Molt bé, artistes. Esteu en algo? Si aneu a fer una rifa de lo que traguem avui o què? Quina marxa porteu? Teniu algun concert? Vull fer un sopar. És un bon matí, eh? Reunir-se els músics i fer un bon soparet. Ara, un molt ara, bon en Santa Cecília farem algo. Sí, de meravella, de categoria. Ale, pues comencem. Esteu preparats? Va, anem a la primera tongaeta de preguntes. Associació Cultural d'Olzeners i Tabaleters de la Safor. Ojo que esta associació va tindre el seu naixement en la UPG, Universitat Popular de Gandia. Vet així que la primera pregunta està relacionada precisament en esta qüestió. Nomeneu almenys, almenys 5 dels cursos que s'imparteixen actualment en la UPG. Temps. La pregunta té... Tall i confecció. Tall i confecció. Inglés. Correto. Fotografia. Fotografia. En ordre no ho sabeu i no vaig pintura. Fent un lío. Pintura, pintura i dibuix, vinga, va, sí, fer cola, sí, efectivament. I socarrat, crec. En la S de serà de manualitat. Clar, però les manualitats... Informàtica. També. Informàtica, també. Molt bé. I socarrat, si no la fan, que la facin. Perquè està molt bé, efectivament, la tècnica ceràmica de l'antic. Correcte, molt bé, molt bé. Hi ha una garbera. Patchwork, n'hi ha també. Che, patchwork, patchwork, patchwork. Això para en Escòcia, patchwork. I fem socarrat. Bueno, efectivament. Molt bé, cada un que faça el que li agrade. Muy bien. Quines, o sea, quantes i quines, són les persones que intervenen en el cant d'albaes? Temps. A veure, en unes bones albaes, les albaes de competició. Cantaor. Tenim el cantaor. La cantadora. Muy bien. El versador. Muy bien. Dolçainer i tabaleter. Correcto, efectivament. Això compon el grup per a cantar al baix. Els cantaors, igualment, no? Ser efectivament, com molt bé ens ha explicat Raül, un home i una dona, els músics, dolçainer i tabaleter, i el versador, que és el que va dient, que li fa el vers. Muy bien. El flabiol. Instrument singular. Bueno, curiós. Perquè és un instrument de la família de les flautes, ja ho sabreu molt bé, que es caracteritza perquè es fa sonar en una sola mà, perquè en l'altra mà se fa... Bueno, bé, no sé si ha quedat ben plantejada la pregunta. Sabeu què s'utilitza a l'altra mà? Queda raro sempre, però bueno, la pregunta l'enteneu? El flabiol? Sí. El flabiol... A veure, el flabiol, tu agarres el flabiol en una... En una mà. Lo de la bufa. El flabiol en una mà. Què fas? Què fas en l'altra mà? Bueno, se m'acudixen algunes coses que fer, però vull dir, la ortodoxa. L'altra, en una mà toques la part de dalt i l'altra la part de baix. El flabiol és com si fos una flauta dolça, però... Ja m'has tocat el flabiol. El xisto, el xisto és el que toca en un tamboril i... En una mà la flauta i l'altra el xisto. I el flabiol no? Es toca com una flauta... Però el flabiol no es pot tocar en una mà i en l'altra no? Ja, ja pas corre. El flabiol té com si fos una flauta dolça, però en menys... Necessites les dues mans? Sí. No anem a renyir. Jo tinc que sí que en l'altra podies tocar el tamborí. No, això és el xisto. El xisto. Xisto. El País Basc. Sí.
Però bé, m'ha donat-la per bona. Això és un flabiol? Un xisto. Això és un xisto. Ah, val. Un xisto. I un xisto i un flabiol no és el mateix. No. Val, doncs vet ací que aquesta és un poc la confusió que hem tingut. El flabiol és valent. Com que no arrem a renyir, que vosaltres sou músics, diguem que això és un xisto basco, no? Correcte. És basco, això, no? I el flabiol és valencià. I el flabiol és valencià. I el flabiol no es pot tocar en una mà, no? Molt bé. Vale, bo saber-ho. Mira, vale. Error per al programa. Molt bé, clar que sí, encertadíssima. Al finalitzar, l'ofrena, parlant de les falles gandianes, s'ofereix un espectacle tradicional a les falleres majors. Espectacle tradicional. Que es compon de què? Temps. Es fan el baix i es fa cant d'estil. I també el grup de... No sé si és el... De República Argentina, crec que fan també... Bueno, fan allí una... Fan dansalles, també, davant de la Mare de Déu. Més concretament, la dansa de... Ah, la dansa de Gandia. Efectivament, això és una resposta molt completa, molt bé. Cant d'estil al baix, dansa de Gandia, muy bien. De quin color és la línia de l'Urbanet que arriba a Mar Xuquera? Temps? Verd. Verd, esteu d'acord? Estàs enamorat amb el Xuquera mai, no? No. Sí, correcte, efectivament. Color verd, 5 de 5, no em falla ni una. Molt bé, la del flabiol... Esta me la guardarem, esta me la guardarem para grandes momentos del programa. ¿Qué fas en la trama? Diu, che, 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 anem a veure. A veure. Alfauir, vale, correcte, és que tinc així embolicat. Vale, molt bé. Com s'anomena, i no hi ha toncaeta de preguntes per Alfauir, com s'anomena la vall que es troba... on es troba, enclavat, el municipi d'Alfauir. Ah, va, per començar, una facileta, eh? Temps. La Vall del Bernissa. Muy bien, Vall del Bernissa. Per què? Perquè passa el riu Bernissa. Muy bien, efectivament, eh? No sé, que el fare molt el cap, eh? Els nostres avantpassats posant-li Vall del Bernissa. Però això és prou normal que se li doni el nom del riu. Efectivament, muy bien. Citeu almenys tres municipis que limiten, els seus termes, limiten en Alfauir. Temps. Tres. Ròtova. Ròtova. Castellonet. Castellonet. I Palma. I Palma. I Palma. I ja està. Com hem dit tres, perquè continuar, no? Alguna més? Ador. Ador. Vale, perfecte. I també estaria el Miserà. Miserà? Miserà. Miserà també. Correcte, muy bien. Estos són els cinc, sí senyor. Tres demanaven resposta correcta. Anem a veure una imatge que potser, estic segur que reconegueu. Què és això? La Sud de Canelles. Muy bien, però esta no és la pregunta, sinó que és. Encara que ha estat remodelat en diverses ocasions, com bé sabreu, de quin segle data la Sud de Canelles? És del segle XV, és del segle XIII o és del segle XVII? Temps? Penseu-vos-seu. La imatge preciosa el 15. De la Sud de Canelles d'Alfauir. El? Segle XV. Heu mirat això? Ho heu documentat? Sí. Esteu segurs? Molt bé. Bon empollat, se m'han empollat. Molt bé. La Sud de Canelles, molt bé. Data del segle XV. La imatge realment preciosa de la Sud. Molt bé. Anem a la pregunta número 4 d'esta tongaeta i diu... Per arribar al vostre poble, Alfauir, prenem l'autovia CV60, Gandia el Morquí. La pregunta és, sabeu quin número d'eixida és el que hem de prendre? Temps? Heu pres eixida centenars de vegades. I allà en la carretera, en la CV60, posa el lletreret i posa dalt. Eixida... 32. Esteu segurs o és una aposta? Esteu ahí... Senyor, 32. Para i passa. En la ruleta dirien això. Molt bé. Eixida 32, correcte, molt bé. Caram, s'ha vingut un flash o...? Perquè hi ha un cartell que indica un bar i posa eixida 32, però està entremig. Lo de l'etiqueta de la casanya en les samarretes anava en sèrio, ja veig. Sí senyor, sí senyor. Diu, per què t'oriento? Sí que n'hi ha un bar, efectivament. A veure, des de l'època romana i durant l'època romana, hi havia una important via de comunicacions que unia Dénia i Xàtiva i que passava adossada a l'actual poble d'Alfauir, aleshores Vila Romana. De quina via
estem parlant? Temps? Camí Reial. El Camí Reial. Sí, senyor. Sí, senyor. Molt bé, caram. Que preparats que vienen, estos músics. Això que diuen, no, músics, estos són els cachons, no, estos no peguen ni brot. Sí, senyor. 5 punts, Alfa Huir, 5 punts, els dolçainers. Sí, senyor, la resposta és la correcta. Molt bé, molt bé. A veure, igual resulta que tens el cotxe vell i te l'has de canviar. Què te recomano jo? Tu fes el que vulguis, te compres el cotxe que vulguis. Què te recomano jo? Home, Volkswagen. Per què? Per un cotxe alemà. A veure, i si vols un cotxe més menudet, està molt bé el Polo. Heu vist el Polo? Està molt guapet, està molt ben equipat. Escolta, és un cotxe que té seguretat. Com és que si té seguretat? Té un sistema, és un extra que pots demanar, detecció de signos antifatiga. I el cotxe et fa pam, pam, descansa, descansa. Tu, de meravella. Que voleu un Volkswagen Polo? Aneu i pregunteu a on? En Gandia Motors, que està en la Gran Via, Castell de Bairen, número 30. Els amics de Gandia Motors vos aconsellaran. Bueno, bueno, la segona tongaeta de preguntes, anem allà. Dolçainers i tabaleters de la Safor. I diu, quantes butaques... Tu, que van anar moltes vegades al Teatre Serrano, no? Quantes butaques és una bona pregunta. Hem anat personalment a contar-los, i no vull dir que... Quantes butaques té el Teatre Serrano de Gandia? Teniu tres possibilitats, tres opcions, i així ja trieu. Pot ser 775, pot ser 620 o pot ser 450. Caram, esta pregunta té la seva cosa, eh? A veure, hi ha una cosa, també vos dic. Hi ha un... Segur que hi ha una sala gran i una altra sala més menuda, val? Les hem comptat... Moltes, però si posem a comptar-les, com totes. Totes, totes, tot, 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 tot. Compte, compteu tot, tot. N'hi ha 775, n'hi ha 620 o n'hi ha 450. L'altre dia que anava el meu amic Eugeni Alemany, tenia quasi tot a tope, no? Alguna que d'aixina, no? Però ho tenia... Quantes butaques? 775, 620, 450? Què digueu? Ja sé que és un poc que tirar-li així a bulto, però, en fi, així no són els concursos, també, t'ho dic. 700. Sí, jo crec que sí, total. 700. 775. 775. Sí, efectivament. 604 i la sala menuda 171, 775. Correcte, molt bé. Ben explicat. Com es diu el programa? Anem a parlar un poc de la nostra casa, un programa de referència. Fa un amigatxo que li diuen José Miguel Villar. José Miguel Villar, José Mi. Miguel Villar fa un programa en Telesat Safor que se diu, un programa musical, que se diu com? Temps. Home, no el transistor. El qui? El transistor. És una pregunta o és la resposta? No, la resposta, el és transistor. El transistor, que se ve, efectivament, eh? Correcte, el transistor. Vale, dir que el transistor, correcte, és el nom més popular i conegut. El transistor que se ve, molt bé, el presenta José Mi Villar, i ahir apareixen, doncs això, el seu Barry White, el seu David Bowie, i en fi, un recorregut per la història de la música pop. Sí, senyor. Así en teles, ¿eh? Safor, presentado por José Miguel Villar, muy bien. ¿De quin color? Anem a hablar de música. ¿De quin color? Entre cometes, es la pregunta, ¿vale? ¿De quin color té la panxa? El famós guitarrista gandia ja desaparegut Salvador Boro García. Temps. La panxa verda. Senyor, era conegut per ese malnom o sobrenom de panxa verda. Muy bien. Salvador García panxa verda. No sé ben bé per què tenia ese malnom. Però bueno, conegut a Xina, imagina que són aquells apodos, aquells... mals noms de poble, eh? Estil elegant del gran guitarrista Gandia, efectivament, Salvador García Panxaverda. Muy bien. Més preguntes. Enguany s'ha celebrat una nova edició als Jardins, seguim parlant de música, Jardins de la Casa de la Marquesa, del Festival Polisònic. Festival Polisònic, que enguany ha fet quina edició? Temps. Ja fa alguns anys que està fent aquest festival, on, com sabeu, se citen grups de músiques ben transversals. Estan en el Polisònic, des de música boogie-boogie, blues, fins a música més folk, d'ací, d'allà, d'arreu i d'acollà. Enguany ha sigut l'edició número... 12. Per dir així, com? 12. 12, 12 ben edició també. Però són 25. 25 edicions de Polisònic. Oh, sí, senyor. Has anat a veure un concert. Enguany, has anat a veure un concert.
25 edició. No vols fijar en l'edició. Què anaves a veure, te recordes? El de Los Cubanos, això. Ah, molt bé. També ben efectivament, eh? Gent que ve a tocar son de Cuba. Molt bé, la pregunta que fa 10 diu... Fins a quin dia oficialment estaran instal·lades les atraccions del recinte firal d'esta fira i festes? Té. T'ho has mirat, això, en el, no. En el diari? O el... No, m'ho van enviar per WhatsApp. Era un dia d'euro i mig. Era el dia de l'euro i mig. I se notifica això, diu, mira... Tant. Sí, estava per WhatsApp els dies d'euro i mig i van dir, últim dia 12 d'octubre. De categoria. I totes les atraccions són a euro i mig. Sí, i per això, sabeu que el 12 d'octubre... Molt bé, dia més de preu reduït fins al dia 12 d'octubre. Només han fallat que una, eh? Efectivament, 9 punts per als dos ainers. A veure què tal va als trompetistes i saxofonistes d'Alfauir. A veure esta imatge, molt bonica, d'un lloc ben conegut i reconegut. Sabeu què és? Sí. Sí, no? Convent de Sant Jeroni. Muy bien. Convent o monestir de Sant Jeroni de Cotalba. Sabeu quins dies podem visitar? Temps? A la setmana, no? No dies de número del mes. Quins dies és visitable? Divendres i dissabte. Divendres i dissabte. No, és correcte. Perquè dissabte i diumenge. Cada setmana, dissabte i diumenge. Bueno, parlant del monestir, sabeu quan l'abandonaren els monjos? I si podeu contar per què, doncs també ens anirà bé. Temps. Quan, a veure, no l'any. No l'any, el període, el moment, la situació, el... No? Sabeu edat? Sí, que fenomen és tu. 1835, no? Quan a l'amortització. Quan la? A l'amortització de... L'amortització? Com es diu? Sí. Que van passar les propietats de l'Església van passar a l'Estat. Vale, estic d'acord. I que va ser en el Dèneu també. Però més que a amortització va ser tot el contrari. Sí. Desamortització. Els monjos es digueren, fuig d'ahir, dir-li desamortització, dir-li efectivament, fuig d'ahir. Efectivament, podrien no evacuar-lo durant la Guerra de la Independència. Muy bien, 1955. Alfauir, el vostre poble. Acaba l'activitat minera al poble. Sabeu quin material és el que s'extreia en la mina d'Alfauir? Temps? El gens. Muy bien. I de molta qualitat, del que tinc entès, eh? Aquesta és la imatge, efectivament, de Minalfauir. Bien. Estrella amb un... els xefs de qualitat. Amb qui compartís projecte educatiu l'escola d'Alfauir? Temps. Amb Ròtova. Heu anat a l'escola del poble, vosaltres? Sí. No, algú sí, altres no. I ja quan t'anaves a tu escola estava este projecte compartit? No. No? Però ara sí? Es va fer després de... S'ha fet després? Sí. I en quin poble és? Tenen un CRA amb el poble del costat, que és Ròtova. Un CRA? Si diu així, CRA? Sí. Què es diu? No sé les... Ah, les sigles? Sé les sigles. Centre de... És com una agrupació que fan entre dos per aguantar-se els dos. Correcte. En edat escolar de les dues localitats, Alfauir i Ròtova, diu, efectivament, CRA. Sí, el que no sé tampoc és quines són les... a què corresponen les sigles, efectivament. Sí, senyor, sí, senyor. I bon rotllo que hi ha entre Ròtova i Alfauir de tota la vida. Sí. N'hi ha molt bon rotllo. Quants parcs... Home, si van així que ets a l'escola junts, això de les rivalitats també se viu ara d'una altra manera. Quants parcs té la localitat d'Alfauir, el vostre poble? Temps. Quants? Ja, si digueu 15, la cosa ja va de nota. Teniu clar? Set. Acabat el temps? Quants? Set. Set? Botons, si teniu parcs en Alfauir. Sí, però perquè estàs clars, els nomenaries inclús? Sí. Sí, són tres que n'hi ha en l'urbanització de l'entrà. Tres de l'urbanització de l'entrà? On està la Beta al principi, que es diu el Pont, que és un altre. On està la Palmera Gran, que es diu la Palmera. I l'Enfront, i el de la Font. Val. L'aclaració que vos demanaria... A veure, sé que coneixeu estar a la Palmera, segur que he pujat en la Palmera. En fi, i vaig a dir-vos jo...
Però, que, a veure, aquí una cosa, me diuen que una cosa seria una zona verda i altra cosa és un parc, entès com a... Saps com te dic? Sí. No és igual un parc que una zona verda, que també està bé, però no és un parc. És que hi ha parcs en zona verda. En la zona verda, home, hi ha parcs, que... mateix. Sí, val, correcte, no anem a rellir, home. A veure, oficialment, parc, oficial, no dic que no sigui correcte el que digueu, en fi, sou del poble, vaig a rellir jo amb vosaltres. Així diu, el de l'oest, estarà a l'oest. El de l'est, el del mig i el de la Diputació. Oficialment, les dades les traguem sempre de les webs de l'Ajuntament, en fi, són dades contrastades i, en fi, són les dades oficials. Però vaja, si algú coneix els parcs del Febrí, sou vosaltres, sou molt del parc, ja es veu que sou molt d'anar al parc. Dolçainers, 9 punts, el Fawir, 9 punts, sí, sí, està la cosa molt igualada en aquest encontre, encontre o desencontre, al final acabarem així com el ball de Torrent, perquè això és un concurs en sana rivalitat, entre músics, ai mare, anem a la següent ronda, vinga. En aquesta fase ja sabeu que la cosa és que qui erra hi ha possibilitat de rebot per a l'altre equip. I la primera pregunta és, a veure, teniu que arreglar el cotxe? Vos ho dic, de veres. Bona gent, professionals, en Turauto. En Turauto te damos de 30 a 100 euros en efectivo por elegir este taller para una reparación del seguro. Tú eliges, que no lo hagan por ti. I la pregunta de Turauto diu, pregunta per als dolçainers i tabaleters. Quants quilòmetres... A veure, marge d'error, vols que li donem sus a 4? 4 quilòmetres de marge d'errada, val? Sempre aquesta pregunta de Turauto sempre és des de Piles, que Turauto està en Piles, val? Quants quilòmetres hi han des de Piles? Mira, a Alfauir, per dir, mira, si haguera tocat a Alfauir ho tindríem més fàcil. En un marge de 4 d'errada, temps, a veure, de Piles a Alfauir... Anant per l'Alcria... Ja el Fawir quan n'hi ha. Eh? Sí, ara vos ho diran. En esta que n'hi ha rebot i la poden contestar. Tires, pim-pam, Rafael Cofer, Beniarjó, Beniflà... Molts, digueu? 14. En el marge de 4, hem dit? 4. Marge de 4. 14. 14, però digueu 14 i si no... És que no en són molts, 14. No, depèn en què compares. 14 és que fer-los a peu... Són quilòmetres, eh? 14, 14. Correcte, sí senyor. Molt bé, molt bé. 14 n'hi ha. Gent. 1,5. Sí. Estava. No voleu dir 14 vosaltres? Ah, vale. Molt bé, molt bé. Sí, sí, la resposta és la correcta. Però ho he dit així, perquè jo m'he sentit un 22 per allà que estava rodant. Això que ha sigut blanca, no, jo no. Fé canviar. Ah, vale, molt bé. En Turauto te damos de 30 a 100 euros en efectivo por elegir este taller para una reparación del seguro. Tú eliges, que no lo hagan por ti. A quin municipi de la Safor... Ah, que tenim un escut que vore, correcte? Escuts de la Safor, és una de les sèries històriques boniques del programa. Este Torrejó jo crec que dona una idea i el que hi ha baix també ens orienta, val? Quin poble és? Temps, sí, sí, el Fawir, perdó. Sí, no, Miramar, no sé què ho dit. No? És una pregunta, no, és una resposta, ho teniu clar, està consensuat això? Sí, Miramar. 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 No, rebot. Piles. Piles. També té una torre de guaita bonica. Guardamar. Estàveu ahir, estàveu ahir. Guardamar de la Safor. Efectivament, torre de guaita, el Torrejó i l'àuia de la Mediterrània per baix, l'escut de Guardamar de la Safor. Bé, bé, és bonica aquesta cosa de saber els escuts de la Safor. Molt bé. Pregunta per als tabaleters. Sant Blai, gloriós, és el protagonista d'un dels porrats més antics i arrelats a la nostra comarca. En quin poble celebra el porrat? Sant Blai. No m'ha anat mai, el porrat. No, no, què? Però a tocar o a... A tocar i des que era xicot de la Xina, tots els... Gran porrat, el porrat de Potries. Besos per a Potries. Per a la gent que organitza el gran porrat de Potries. Muy bien. Pregunta per al Fawir. Recordeu a... Esta és bonica. No sé si el recordeu. Si sou molt de veure el programa de tant en tant, vingui una quadrilla de la Falla Vilanova i van fer una d'aquelles
de una charlota, una cosa d'aquesta que quedarà en la memòria històrica del programa. La pregunta que li varen fer a Rafa, bueno, va contestar Rafa, que era uno de la falla de la Vilanova, i es preguntaren, la pregunta era, anem a veure, atenció, sabata típica valenciana, preguntem, temps, i si ja fa, Rafa i diu, xangla! Bueno, va ser memorable. Xancla, saps? Sabata típica valenciana, però Rafa era xancla. Molt bé, tot això aprofita per, com a introducció per a preguntar-vos que, efectivament, la sabata típica valenciana no és la xancla, sinó... No és una pregunta, és una... Estem entre amics, no és... Però sabeu quina és? Les sabates d'esparques nuven ahir. Eixes negres i blanques. De careta. Sabates de careta. L'espardenya. L'espardenya. Però sabeu... Li toca el favuit. Ah, que li toca el favuit. Vale. Us toca el favuit. L'espardenya. Tenim clar el que és una espardenya i tenim clar el material del que està feta l'espardenya, tradicionalment, temps. Espart. Espart. Correcte. Així, efectivament, una espardenya típica feta d'espart. Després hi ha aquelles que mencionava Raül, de careta. No sé ben bé si se diu de careta perquè precisament és per la cara visible, diguem, del peu. Aquestes són fetes d'una loneta i en cinta negra, però aquestes tradicionals que efectivament són d'espart. Molt bé. Pregunta ara, i en cert, efectivament, pregunta per als dolçainers. A veure, fem un repàs, a veure com esteu de la nostra benvolguda i nostrada llengua valenciana, en normatiu, a la manera normativa. Quan és un xiquet recent nascut, diguem, és un bebè, aquest xiquet és un bebè, però si diguem, utilitzarem el valencià acurat i correcte, no diríem bebè, sinó diríem temps. Bolquer. Bolquer. Anem a veure. Això no és això. Així no. Anem a veure. Això és un recent nascut, no? A veure. Boquedet. A veure. No la puc donar per correcta. Ara després raonarem. Ara després raonarem una miqueta. No la donaré per correcta i ara ho explicarem. Alfauir. Nadó. Nadó. Muy bien. Ara explicaré. Ara explicaré. Efectivament. Efectivament. Correcte. Un bolquer és el que en castellà seria, li dirien, el panyal, no? Panyalón, el que porten això. Això és un bolquer. I un xiquet de bolquers o un xiquet de bolquerets, sí que efectivament podríem dir, podríem haver donat per resposta correcta, però a veure, però bolquer, el bolquer és el xiquet bolca, saps allò? I és el panyal. I a veure, i més en normatiu seria efectivament la resposta que ha donat Alfauir, encara que bolquer és una bonica paraula, efectivament, tradicional, i si que de bolquers o de bolquerets seria correcte. Igual que minudiu, dius, sí, minudiu, també. Però vale, nadó seria la resposta correcta. Molt bé, encara que bolquer és una bonica paraula i ben utilitzada. Pregunta per als dolçainers, ah no, per al fauir, ah correcte, és que no sol el rebot en baix perquè sí, perquè... El torn per a donar aigua a cada regant d'una comarca o terme, on repartís l'aigua en intervenció d'autoritat pública, dona nom a un municipi de la nostra comarca. Repetisc? O sigui, la cosa de Paco, que te toca! Té, que tens torn per l'àuia! Vale? I se torn per a l'àuia de regar, distribuït, òbviament, per una autoritat pública, dona nom a un municipi de la nostra comarca. I se torn de donar àuia, o temps. Un municipi, el nom d'un municipi. El topònim d'aquest municipi significa, ve a significar, que se torn a la manera antiga de donar àuia a través d'una autoritat. Quin poble seria? No? Xicons? S'ha acabat el temps, rebot per als tabaleters. Quin poble podria ser? No? Digues un arreu, ja. Digues un arreu, igual. Digues un arreu, igual. Igual sona la flauta. Pensa. No? Villalonga mateix. Home, Villalonga. Villalonga. Dor per a regar... Pisa. Bueno, a més, Ador, efectivament, Ador té el seu topònim en l'origen del nom del poble en este torn per a donar àuia. Pregunta precisament per als dolçainers. En la biblioteca de quin poble podem trobar a partir del 6 d'octubre la exposició Un segle de còmics? Si vos agrada el còmic, potser conegueu que en la biblioteca de
quin poble tens. Comença el 6 d'octubre esta exposició. Biblioteca de... Gandia. Gandia. Podria ser? No és la resposta correcta. Oliva. Per dir com són els dos grans, i segur que igual en un o en altre. De la Font d'en Carròs. Bueno, la Font d'en Carròs. A veure, per al Fauir, acabeu el refrany. Els diners. I els daixons. Les ocasions. Muy bien. Faltaria el millor. Són, podria dir, no? El matís eixe. Són per als cafés. Digues daixons, digues collons. Bé, bé, t'he empezat a dir, els diners... S'utilitza molt esta, esta frase, quan tens que mostrar atreviment i dius, tu, va, els diners i els collons, tira-li, home, gasta-te-los, home. 11 punts per als dos Sainers, 12 per al Fauir, la cosa està igualada i anem a la tercera ronda. Ja comença el polsador, anem allà. Vaig a fer-me aquestes ulleretes de categoria, d'una bona marca. Mira, tingueres que fer-te tu les ulleres ara? Saps que tens que portar, que això és obligat? Que l'altre dia m'ho recordava un amic i dic, en el cotxe no portes un altre d'això, perquè jo no sé si té ulleres, ja se nota. Tens que portar obligatòriament, que això t'obliga al codi de la circulació. Ah, doncs tinc que fer-me dos ulleres. I una tercera per casa per llegir, perquè jo les perd, tinc molt mala memòria. Mira, tres ulleres graduades en cristals antireflectants per 99 euros. Dic, això com és possible? Mira, mira, tinc així les tres, mira, ara esta, de colorets, mira, de marca, de categoria. 3 per 99 euros, però com és possible? Sí, sí, això on està? Els amics de Vision Audio, Vision Audio, 3 ulleres i cristals antireflectants, les 3 per 99 euros, que sí, passa per allà. Està en carrer Benissuai número 2 i en el carrer de la Verge, mira, sí, tinc la tercera, el carrer de la Verge en el grau de Gandia. De categoria, per 99 euros, escolta, no sé què estem fent, que no anem a Vision Audio. Vale, anem a lo de... Ah, però això me posen les ulleres, que tenim que veure el tema dels pobles, val? S'acaba la imatge, heu de reconèixer quin és el poble, diré temps i en seguida patapum. I si no la sabeu, rebot. I en casa també podeu jugar. Primer poble. Poble, estems? Alfauir. Rotova. He passat per allà? Sí. He anat, he fet alguna altra coqueta, he passat per allà... A l'escola. Al què? A l'escola. A l'escola, clar. Efectivament, estàvem comentant que hi ha la unió entre els dos pobles, en la seva cosa, la seva realitat, això, però efectivament, al col·le a Rotova. Molt bé. Això ho reconegueu molt bé, clar, clar, clar. És que... I este, sí, el meu, el de Rotova era fàcil, però i este? Temps. El Reguard. Bé, Reguard, un punt i a part. Però no és correcte. No, Fauir. De la Safor. Muy bien. Ha deseixit, efectivament, l'escut. Guardamar de la Safor, correcte. Una platgeta molt coqueta, molt boniqueta. Efectivament, Guardamar. Besos i abraços per a la gent de Guardamar. Mira, de la costa, bueno, anem a un altre poble, vinga. Home, este té muntanya, ha comprat un CD de música clàssica. Me l'ha posat així. Molt bonic. Ha il·lustrat aquestes boniques imatges de... Temps! Cal Fauir! Barts. Barts, sí senyor. Molt bé, efectivament. Parlem de Barts, que bonico. Quin raconet més xulo de la nostra comarca que vistes
més boniques. Dolçainers, 11, Alfauir, 15. Vol dir això que Alfauir ja té la cosa, ja té el sac en terra? No, senyor, perquè queda l'última ronda de preguntes. Esta va en rebot, va en polsador i n'hi ha 10 de preguntes. Aixina, és que... Vols que fas això de que... Vinga, següent ronda, va. Inga, val més ràpid en contestar i saber-les també. Va la primera pregunta. Cada any a Beni Arjó es celebra el Festival de Música i Dansa en el que participen artistes i grups nacionals i internacionals. Quina edició s'ha celebrat enguany? Temps? No n'hi ha pressa, eh? Bueno. Festival de Música i Dansa de Beni Arjó. S'ha celebrat l'edició número... 12. 12. Iix! No, rebot. 14. 14. La 15. Yes, ha estat ahí. Yeah. 15 edició. Participat gent de Senegal, de Nepal, de Rússia, Abel Botifarra, és del terreno, de la costera, i l'agrupació artístico-musical de Beni Arjó. Segona pregunta. Han celebrat les seues festes del 16 al 24 d'agost en honor a la Divina Pastora i Sant Miquel Arcàngel. De quin poble parlem? Temps. Alfauir. Potries. No. Rebot. Palma. Palma. Barx. Barx. Bueno, va, liberem tensions. Va, que encara queden preguntes. A veure. Beniflà. Mapa de Beniflà. Nord de Beniflà? No. Sud de Beniflà? No. Oest de Beniflà? No. Est. En quin terme limita Beniflà per l'est? Temps. Beniflà limita res per... l'est està, de Beniflà? La Font. La? La Font. Font. Tenc Carron. No. Us toca. Beni Arjó. Beni Arjó, sí senyor. Ben dit, ben contestat, ben jo, sí senyor. Per l'est Beniflà limita en Beni Arjó. Caram, està la cosa dura, eh? Coses de menjar. On hem d'anar si volem provar com a plat típic, que és un plat fet de polp, que és conegut popularment com les bosses de polp. Hem d'anar a temps. A on? Miramar. Miramar, sí senyor. Molt ben jugat, sí senyor. Molt bé, Sergio, a Miramar. Uau. Això està dient menja'm, sí senyor. Estupendo, plat típic de Miramar i les bosses de polp. Plat mariner. Efectivament. Caram, que bona pinta, quina pam. Sí, senyor. A veure, ubiquem-nos també, anem a demanar per un punt cardinal, és a dir, nord, sud, est i oest. En quin punt cardinal de la Safor ubiqueu la Vall Digna? Temps. Al? Nord. Nord, sí, senyor. Ben jugat. Sí, senyor. Molt bé, Alejo. Correcte. Al nord de la Safor està la Vall Digna. Ben jugat. Pregunta número 6. Quina construcció ens quedem a la Vall Digna, eclesiàstica de la Vall Digna, calma, alberga algunes de les activitats del Festival Internacional Sete Sois, Sete Lues. Temps. El? El monestir de Santa Maria de la Vall Digna, ben jugat. Sí, senyor, el monestir de la Vall Digna. Que vos ha caigut el col. Que no me desmonteu el pitorro. Molt bé, deixeu-ho aquí caure, a veure, ara vindràs Trugo, que és un manetes i ho arreglarà. Funciona? Ah, bé, sí. Correcte. Liberamos de servicio. Estem en la pregunta número 7. A quin poble trobarem el motor de Bartolí, l'església de la Puríssima Concepció o el parc de Benitexir? Temps. Això està en quin poble? Així té la conversa. Així té la conversa, el programa d'avui. Puríssima Concepció, el motor de Bartolí, Benitexir, el parc... Del Reguard? Del Reguard? No! A Déu l'heu mencionat, però una altra cosa. No? Palma. Palma? Tu has dit Palma? Has dit Palma? És la segona o la tercera vegada que dius Palma, ja, eh? Sí, però no és... Ara és correcte, ara és correcte. Alguna certa. Blanca, ara és... Ah, no, perdó, és Palmera. M'he enganyat, Palma per Palmera. Passar l'altre dia també a l'escut, correcte. I que érem Palmera i era Palma. Sí, disculpeu-me, perdó. Aquesta és l'església de Palmera. Havia llegit Palm i seguida se m'havia anat del cap. Palmera, aquesta és l'església de la Puríssima Concepció per la que demanàvem. Uf, jo és que en esta fase del pols ara jo em posa cardíaco també, ja no sé ni llegir. Va, pregunta. Músic.
per tant, és del vostre gremi. Compositor, del... compositor valencià, sí, clar, valencià, conegut per crear... l'himne a la Fideuà de Gandia, el pas doble de la Val Gandia, himne de monos i cristians d'Oliva, i està dedicat a l'Escola de Música de Rota o a al temps... Mestre Villar. Mestre Villar, Alejo, correcte, efectivament. Mira, des mencionàvem el fill, a Josemi, entre altres coses, que també treballa a l'Ajuntament de Gandia, que fa el transistor que se ve, molt aficionat a la música, i DJ en sus tiempos, que van compartir així en Radio Gandia moltes correries musicals. En Josemi, son pare, el gran, el conegut i reconegut, Mestre Villar, molt bé. Pregunta número 9. En quin nom inquietant és coneguda l'antiga fàbrica de la llum de Villalonga? Temps. Fàbrica de l'Infern. Molt bé. Caram, Alejo està, que és en este tram del programa. Està, la imatge, la molt coneguda, seria segurament d'excursió a la voreta del Serpis, fàbrica de l'Infern. Fàbrica de la llum de Villalonga. Es queda una última pregunta. Què diu? Oliva, falles d'oliva, ofrena de flors, en honor a quina verge, temps? El desemparat. El del Rebollet. Desemparats és la que va al rebot. Rebollet. Ah. Rebollet, correcte. Molt bé, consensueu les respostes. Efectivament, abans de contestar. Bueno, xicons, molt ben jugat per part dels dos equips, hem tingut, han tocat molt bona música, però caram, els dolçainers, fent una molt bona participació, s'han quedat en 12 punts, però la participació d'Alfabuir és una participació de les de rècord, de les de poder entrar en la final, efectivament, perquè Alfabuir ha tingut un total, com vegeu, de 21 punts. Xicons, molt ben jugat, tots, sí senyor. Però la classificació d'Alfabuir fa que, tenim així la classificació simultània, vaja, el rànquing del programa, és que ascendisca al lloc número 4, compartit en la germandat del Cristo del Real de Gandia, en 21 punts. Estan en el lloc número 4, el lloc Champions, compartint ahí, empatat ex aequo, en el Cristo del Real de Gandia. Caram, magnífica puntuació, xicons, molt ben jugat. Estupendo també ho han fet els tabaleters, els tirimiters s'han quedat en casa, ja sabeu com són estos que toquen la dolçaina. Molt bé, xicons, doncs arriba el moment de destapar regals. Doncs vinga, com veieu, teniu ahí el panel preparat. Tireu-li. Número i lletra. Iau. Pues... A4. Ah, això és A4. Anem a veure. Los superpinchos en la botella de vi. És un dels regals favorits. I és que Carnes Fuster fa uns pinchos que toquen el basto. Molt bé, Alfabuir. C7. Que bé vos vindrien uns altres pinxos també. Teniu inclús un sopar de germanor. Bueno, però no ho veig. Ei, una pinxa. Escolta, no és roïn. No és roïn. 4 stagioni. Molt bé. Tabaleters. B7. B7. Oi! Peça de mi clínica dental, dels regals clàssics del programa. Té mitja dels pinxos, després, clar, és que... Per la seu, Alfabuir. D2. Vaig per aquella. €5, ahir tenen regals per a la casa en M Interiorisme. Dissenyem el teu espai, molt bé. Tabaleters. F7. Estrelleta, ahí, de Ecoprado. Escolta, les de Nadal estan bé, però les de Coprado són... De categoria. Alfabuir. C6. C6. No sé on estan els pinxos. No, ja no. No sé. Canvi d'imatge i assessoria de nou espai. Ja trobareu a sopars. És que, clar, com més ho busques, el millor te dius una cosa que el millor li fa il·lusió a un altre. El G1. A veure, collasafor.com. Ahí teniu tota la informació. I què dic, eh? Home, ara ja que ho he destapat... Vols que destapen un altre? Va, en compte de 5 que destapen 6. Va, Valte, va. La pizza de regal, vinga, va. Alfabuir. G7. Sí, no, no, si en valencià també. G7.
Sí, és cert. No és que, no és que jo no te senga, que també, que estic més sort. Què? A mi direu que no anireu a l'espa, hombre. Però en què anem? Qual ja s'ha fort? La E, 5. A veure. Toma. 12. 6 per cada 1, Sergio. Bueno, podeu arribar a un arreglo, si voleu més. Carnes, fusters, ja, mals pinxos. El favor. F3. F3. Aneu a llençar fama a Déu si podeu fer una fideuà mel de romer, en dinaret, eh? O un arrosset, o el que vulgueu. I és la de regal, vinga, va, el repiconet, va. D4. Què has dit? D4. D4, a veure. Ja tenim tot el que jo penso bé, eh? Però mira, eh? El paret en la tasca manduca ho fan de categoria, el paret per a dos. Va, ara està al final, el favor. A2. Pastisset de Ramiro, hombre, acompanyar els pitjors. Quatre dolcet. Sí, no, però els pastissets estos de tomaca i de pessolets i això, m'imagino que seran, de salat. Digueu. Ja, pues no. B3. No, sí. Jore, que guapos. Si no vos apanya, rifeu-lo, que vull dir-te que de... si que és de nous papos atendran molt de carinyo. Què més? B1. B1. Belleta ahí de comprado. ¿Qué más? F2. Sí, señor. No, la bodega del pasaje es un vino muy bueno, ¿eh? Tireu-li, nos queda l'últim. G3. G3. Home, no per una, no. Dos. No sé si tenen pinxo, perquè no ho hem preguntat. Si teniu capritxo del pinxo, parlem en Carnes Fuster i ho arreglem, home, ho arreglem. Che, ho hem passat molt bé. Raül, Blanca, Sergio, tot aquell que vulgui tindre bona animació a la valenciana manera i música tradicional, que se posa en contacte amb vosaltres ahir en Collsafort, no? Teniu alguna actuació ara recentment o què? Teniu marxa? És a les Fires de Gandia. Bé. I a l'aplec de la Federació de Dolçaners i Tabaters de la Comunitat Valenciana, que és a Sant Vicent del Raspeig. Sant Vicent del Raspeig, molt bé. Hi haurà 40 o 50 colles, segur. S'ajunteu totes les colles. Mel, de categoria, música tradicional, que m'agrada molt. Claudio, Sergio, Alejo. Sí, esteu ahí per a vindre a la final. Que anem a tocar ara en la Fira i Festes i això o què? Sí, però en la banda no n'hi ve. En la banda no. La xarangueta que tenim. La xarangueta, molt bé, de categoria. Che, moltes gràcies. Doneu-vos aquest aplaudiment perquè heu fet una participació de categoria. I a tots vosaltres, res, que us esperem ací en Telesat Safor. I tu què saps? Clar que sí. Ale, adéu. ¿Necesitas unas gafas de sol? ¿Estás pensando en renovar tus monturas?
Ven a Vision Audio y encontrarás marcas de moda con ofertas inmejorables. Cristales de espejo, antirreflejantes, monturas de goma. Nuestros profesionales te asesorarán para que escojas la opción que más se adapte a ti. Si quieres vestir tus ojos de moda al mejor precio, ven a Vision Audio. Te esperamos en Gandía, en calle Benisuay número 2, y ahora también en el Grau de Gandía, en la calle La Virgen número 23.